Bon dia, Camp Nouers! Què tal, com esteu? Bueno, va, avui començarem el vídeo. Avui començarem des del balcó, d'acord? Començarem filmant des de dalt, després baixarem i donarem la volta i acabarem amb el travelling pel Golf Sud. Així que anem a donar la volteta i m'anirà bé per la rehabilitació de la cama. Vinga, va, comencem! I aquí estem, comencem des de dalt. Ja com comentàvem avui, que tenim moltes novetats. Començant per aquestes bigues d'aquí. Veiem com han anat col·locant el panell d'encofrat per la part exterior. Aquella d'allà de l'interior ja la tenim col·locada i no sabem si ja la tenen formigonada, però bueno, aquí tenim aquesta que la podem veure més clarament, ja que està col·locada a l'exterior. Així que aquí la tenim i continuem amb les novetats. Avui li hem donat molta canya a aquesta pendent que tenim aquí. Han estat col·locant totes aquestes fustes, tots aquests topalls, i on veiem que continuen col·locant aquestes fustes, ja que han després de col·locar-li la ferralla i tenim ganes de veure com formigonaran tota aquesta pendent. Veiem que estan col·locant panells d'encofrat sobre aquestes fustes, realitzant aquesta pendent, que estarem atents a poc com es va realitzant. Així que continuem. També han fet aquesta vestida avui, ja veurem per què la necessiten, però de moment no tenim gaire més info. Així que també per aquí veiem com li estan donant canya. No sabem si avui perquè ha plogut o el què. Tenim aquesta zona de ferralla pràcticament perfectament delimitada i estan col·locant, estan sembrant de ferralla tota la part de la base de la supergrua. És una barbaritat com s'estan currant tota aquesta part durant el dia d'avui. I també ha començat a créixer aquesta planta menjo cap aquí, cap a la part del Golf Sud. Tal com esteu veient, aquests plafons són nous, abans només era la part que està totalment forrada de ferralla. Així que a part d'aquestes cosetes, veiem com per aquí pràcticament està igual, aquesta zona no ha canviat, ja que durant el dia d'avui tampoc han pogut avançar gaire degut a les pluges. L'estructura metàl·lica continua igual i també tenim la novetat de que li estan donant canya a aquesta zona de la primera graderia, aquesta zona diferencial que estarà separada de dels seients VIP que tindrem al voltant del que és la banqueta. Doncs estan avui separant. Ara en postproducció us posaré el que m'estic referint, que aquests seients que estaran, que tindran una sala VIP addicional que no correspondrà al primer i al segon anell VIP, sinó que la tindran per aquí, per la primera graderia. Així que també veiem com van avançant per tota aquesta zona i a part també li hem donat bastanta canya a tota la grada, encara que avui, com diem, com ha anat plovent intermitentment, han hagut d'anar parant en alguns moments. I aquí aquestes peces per fer l'ampliació de la segona graderia, que continuen pràcticament igual. Així que res, vinga, va, anem cap a la cantonada. I ja estem aquí, ja estem al córner de maternitat, ja hem baixat fins aquí per poder fer la panoràmica d'aquesta zona i poder veure com estan avançant en tot el tema de les obres. Sobretot no podem veure exactament, però mirem com tenen tota aquesta zona, tota aquesta de la base de la supergrua, com li estan donant canya i dia a dia van construint més, van fotent més ferralla, encara que això ja ho vèiem des de la part del balcó. Així que ara intentarem a veure si podem veure una mica més, a veure què passa a través d'aquests accessos que també estaven muntant allà a l'esquerra una pendent. Així que no podem veure gaire bé des d'aquí, tenim això, a veure després cap al final del vídeo amb el travelling d'aquesta part del Golf Sud el que podem veure. Així que res, continuem cap al lateral. Ja estem aquí al lateral. Ja estem aquí, ja podem observar com tenen aquesta zona, com estan avançant amb la construcció del pàrquing
com estan treballant les plataformes elevadores en tot el que és l'estructura metàl·lica, i veiem també per aquí sota com li estan donant canya a aquesta part, a tota aquesta part del pàrquing. La veritat és que des d'aquest punt es veu bastant bé tot el que és el lateral de maternitat, com l'estan treballant i com li estan donant canya. Fins i tot un dia de pluja com avui, com estan matxacant tota la part del pàrquing i tota aquesta part també de treball per la part de la planta menjo. Així que, vista aquesta vista des d'aquesta banda, ja us dic, jo des d'aquí no puc veure gaire el que esteu veient vosaltres, però sé que és espectacular perquè faig una foto o dos abans de comentar la jugada. Així que res, va, continuem cap endavant donant la volta. Fent, tracem la volta a la masia, que es fa més llarg que un dia sense pa. Dir-vos que si us agrada el vídeo no dubteu en subscriure-us, en donar-li el like, en compartir el vídeo amb els vostres companys culers que els hi pugui interessar com van les obres del Camp Nou, i res, a fer créixer aquesta comunitat. Així que va, ara sí que estem ja arribant cap al Gol Sud, a veure què ens depara aquesta part. I aquí, arribant al Gol Nord, des d'aquí es poden veure ja també a través de l'estructura aquests operaris que estan acabant de fer que encaixi aquesta segona graderia amb la part de les grades VIP, d'acord? Ja que molts dels seients VIP, per exemple, que estaran els de la primera línia de segona graderia, hauran d'accedir a l'anell VIP a través de la grada. Així que han d'ajuntar, han d'augmentar aquest aforament, han de col·locar aquestes peces que vèiem des del balcó per posar aquestes 2 línies més o 3 línies més de seients i connectar-les. Així que va, continuem veient les coses aquí del Gol Nord. I aquí estem a la trinxera, veiem tota aquesta plataforma, com va creixent dia a dia, com dia a dia la tenim més plena de panells, on després hauran de començar a col·locar-hi la ferralla. Veiem treballadors, que és la seva hora de sortir, ara són les 5:57 pràcticament, així que des d'aquesta banda veiem com van avançant tota aquesta zona del córner de Gol Nord amb lateral, que no acostumem a veure si no és des d'aquest forat que una mica per sobre la valla podem començar a observar cosetes i a veure com va avançant tot el tema de quan van col·locant els panells d'encofrat, que a vegades només per anar xerrant em trau més que una altra cosa. I després d'aquestes panoràmiques continuem tirant ja cap a la part de tribuna, cap al córner de Gol Nord en tribuna. I ja pràcticament penúltima parada obligatòria abans d'arribar a la part de tribuna. Veiem aquí com estan encara treballant en aquesta part justament que està tocant a la botiga del Barça i que cada cop haurà d'estar més coberta. Per aquí, no sé si en un lloc feien la botiga i en l'altre feien el cafè, però bueno, que per aquesta banda, una a cada banda del passeig principal, que es veuen que es dirigeix cap a les 2 columnes que ja vam comentar ahir. Doncs aquí tenim tota aquesta zona. Veiem a poc com la van avançant cada dia més, van col·locant cada cop més panells d'encofrat i van avançant més cap a la direcció de la tenda, de la botiga, disculpeu, per fi han recordat de corregir-me. Així que tota aquesta part la tenim d'aquesta manera. Anem a veure si podem fer un petit zoom una mica a prop. Doncs aquí tenim aquesta part, anirem fent el traveling. Aquesta part, tota aquesta part d'aquí. Avui passarem ràpid perquè si no ens atropellaran i ningú vol que ens atropellin. Així que vinga, som-hi cap a tribuna. I entrem aquí al mirador de tribuna. Veiem com estan fent aquesta construcció, aquesta part que tindrem l'entrada cap a l'interior del camp per la part de tribuna, on tindrem el museu, on tindrem les botigues
i la botiga del Barça i el cafè, no sé quina banda queda cadascun, però bueno, fem la panoràmica aquesta mostrant com a poc també van avançant, on van col·locant aquests panells d'encofrar també, cada cop ho van cobrint més, ho van tapant a poc, i sobretot aquesta zona que és bastant complicada, entre que passa allò del pàrquing, per aquí sota és per on es passarà, també tindrem un accés una mica més enrere amb escales i també tindrem unes escales mecàniques que baixaran per on passa aquest home ara mateix, per la part de darrere. Tindrem aquestes escales mecàniques amb accés al museu i l'entrada al camp i la segona graderia. Així que movent-nos cap aquí a la dreta, veient aquests obrers treballant. Aquí també tenim aquesta cantonadeta que ara anirem cap allà a fer el travelling. Veiem com van marxant alguns obrers també, ja és hora de plegar, són les 6 en el moment que estem gravant aquest vídeo. I aquí tenim com també ja van retirant una d'aquestes plataformes elevadores en forma de tisora. Veiem com van muntant totes aquestes cadenes, ja hem vist bastants vehicles, és la forma de moure'ls per aquí, per aquesta obra, amb la grua ben lligats i cap amunt. Així que res, després d'això sortim cap a fora. I ja aquí comencem amb aquesta panoràmica, per aquí que tenim aquí a prop, aquests panells d'encofrat, semicirculars per encofrar aquestes columnes que estan just a tocar de l'estructura. També tenim aquestes dues bigues que les tenen preparades per anar-les col·locant en els seus respectius llocs. Així que anem a acostar-nos una mica més, a part de fer aquesta panoràmica, per veure les feines que estan realitzant per aquí, aquesta esplanada que a poc ha d'anar creixent cap aquí. Veiem ja també com tenen col·locades aquelles planxes d'encofrar i com estan preparant aquests pilars per continuar fent créixer l'estructura i anivellar-la amb la que tenim just a l'altra banda. Així que a poc anirem veient com creix i com van afegint ferralla i després a fer plantes, tu. Així que vinga, va, a part d'aquí anem amb el travelling del Gol Sud. I comencem aquest travelling per aquí, pel Gol Sud, mirant com tenen tota aquesta estructura, ja n'han fet aquests dies, i com tenen tota aquesta part d'aquí també. Aquí tinc una mica més lluny el mòbil, no se'm sentirà gaire bé, però bueno, va, som-hi, comencem a caminar per aquesta banda. No puc mirar tampoc molt la pantalla perquè a vegades igual em menjo algun vianant, així que bueno, anem veient. Avui com fa aquest dia tonto gris que ja ha estat plovent pel matí, no puc veure gaire bé la pantalla, així que no us puc anar dient ben bé el que estem veient, però bueno, per això esteu vosaltres allà, per anar mirant, i qualsevol cosa que vegueu o algun punt que diguis, ostres, doncs quan has passat per aquí, doncs quan has passat per aquí és millor que paris i tal. Però bueno, veiem també com ja pràcticament no es veu res de ferralla, com només falta que tombin aquestes valles d'aquí i ja puguem entrar cap als accessos. Així que, bueno, avui he sortit a la porta dient que potser estem jugant aquí per Cap d'Any, ja ho veurem, seria l'hòstia, la veritat. Jo continuo sent optimista, però crec que ens anirem cap a gener, però bueno, fotem-li gas, a veure com i en quines condicions ens podem veure per aquí jugant per Cap d'Any, tal com s'ha comentat avui, ja que si ho comenten ells, si ho comenta el Barça, és que alguna de raó portem.
I per aquí tornem, s'ha de deixar passar la gent també, no vagi a ser que ens emportem una hòstia. Continuem veient aquesta zona que ja han començat a col·locar la ferralla. Us dic que no es puc veure gaire bé la pantalla, però bueno, a poc a poc. I per fi arribem ja en aquesta part d'aquí, on ja és forada, on encara falta perquè col·loquin aquests panells. I ja quasi arribant a la cantonada on hem començat a donar la volta. Acabarem amb el vídeo. Aquesta zona d'aquí és on tenien la rampa col·locada, on l'estan creant, és aquesta d'aquí. Dels accessos inferiors, segurament serà per accedir a la primera galeria per sota, així que ja veiem unes zones d'accés a aquesta primera galeria. I poqueta cosa més. I fins aquí el vídeo d'avui. Recordeu donar-li a m'agrada, subscriviu-vos i compartiu-ho. I qualsevol coseta me la deixeu a comentaris, que intento llegir-los cada dia, però bueno, a vegades no s'arriba a tot. Així que, vinga, fins demà!